En algunos lugares de la Sierra de Pandos había por metro cuadrado una cantidad de metralla que no puede haber sido superior por metro cuadrado en Stalingrado. Y lugares donde una cota, un pedacito, una colina en la que estábamos 10 o 15, la bombardeaban 125 Junkers. Entonces esto es tan absurdo que la gente no se lo cree. Més de 250.000 persones van lluitar en condicions extremes a la batalla de l'Ebre, la més cruenta de la Guerra Civil. Les serres de la Terra Alta estan solcades de trinxeres, on encara hi ha restes de metralla i fins i tot d'alguns dels 13.000 soldats morts en combat. 70 anys després, un congrés internacional i un ampli programa d'actes rememoren la batalla que va decidir el curs de la guerra i que ha estat un tema tabú a molts pobles de l'Ebre durant dècades. Tornen les forces republicanes el 25 de juliol i si agafen a delegats de Falange o agafen a gent que ha col·laborat i tal, també les executen i després entren els franquistes i això va ser ja demolidor. És a dir, la repressió en proporció sobre la Terra Alta és de les més grans de Catalunya i de fet la Ribera d'Ebre segueix en molt poca diferència i de fet això és el que ha provocat sempre que aquests temes siguin conflictius i siguin difícils de tractar. El resultat de la batalla va ser nefast pel futur de la república, també pel territori que va patir-la. Les terres de l'Ebre van quedar trinxades, van perdre la major part de les infraestructures i el 15% de la població.